Bona tarda, vespre a tothom. Gràcies a la comissió per encarregar-me el pregonet. La gent del poble de sempre, tothom ja em coneix. Pels que heu vingut a viure a Lledó des del 2002, us diré que sóc en Ramon de Ca l'Escloper. Teníem una botiga que veníem quasi de tot, aquí a la dreta, al carrer Gran, on encara hi ha el lletrero de Pròxim. 3 generacions vam estar, del 1890 al 2002. Ara, per circumstàncies de la vida, estic visquent a l'Escala. La meva dona era d'allà, però Lledó sempre serà el meu poble. Des que soc fora, el poble té uns 200 habitants més. Tot ha canviat molt. A la meva edat ja hem vist molts canvis al poble. El meu pare deia que la llum va arribar al 1917 i el cotxe de línia al 1923. Teníem culte a les dues esglésies i molts capellans. Alguns els mantenien les cases benestants. En aquella època hi havia molta misèria i analfabetisme. Quan jo era mainada, als anys 50, la vida girava entorn de l'església. També anàvem al cine, a Manol, a ballar a la timba. Vull tenir un record també pels mestres d'aquella època, el senyor Camós i la senyora Maria Sorroca, que van estar molts anys al poble. A partir dels anys 60, quan van obrir la fàbrica de guants i la del Búfalo, van donar molta feina. Els pagesos petits anaven plegant i una part de gent dels nostres pobles van anar a la Garrotxa i a les indústries tèxtils i de carn. El 1972 es va posar l'aigua corrent al poble. El telèfon anava millorant i això va representar un altre sant endavant. El nivell de vida també anava pujant i molta gent ja podia comprar un cotxe. També van començar a venir gent de cap de setmana i a l'estiu. Donaven molta vida als restaurants, botigues, paletes, lampistes, etc. Podria parlar de moltes més coses, però crec que és suficient, no em vull pas enrotllar. Un record per totes les botigues que ens han precedit, a Can Bonfill, a Can Merlot, a Cal Cabrer, la meva de Ca l'Escloper, a Can Quico, a Cal Gran i molts altres que em deixo. En Nasi Barber, per exemple, molt amic. I, bueno, espero que la gent nova us integreu i junt amb els de sempre feu que el poble vagi endavant. Visca Lledó, visca la Festa Major i visca Catalunya.
Lledonenques, lledonencs, ciutadans tots de Lledó. D'aquests folis llegiré 4 versos ben poc savis que amb esforç he confegit en l'estil del temps dels avis. I si se m'encallen els llavis, em fotré una ratafia i aniré a badar una estona a l'ombra de Santa Maria. No us feu gaires il·lusions, faré un pregó de patxanga. Fins i tot saludarem els que veniu de Can Fanga. N'heu llogat un pregoner que no és gaire pregonaire. La vida ens l'hem amanit fent per aquests mons de cantaire. I cantant com unes merles vam fer niu a Avinyonet, que rimava amb el meu nom. Me diuen Quimí Portet. Era l'any 94 i allà vam aterrissar. Vàrem muntar-hi un estudi i vam començar a refilar. I refila que refila, es va fer hora de dinar. I quan falten les mongetes, el músic sol rondinar. Cal anar a dinar a la fonda per buscar la inspiració. I és així com vàrem caure a la vila de Lledó. Tot va ser molt fisiològic. Vam venir buscant titeca i de l'humor català vàrem trobar-ne la meca. A Cal Quico, a l'Antoner i a l'Àgora de Cal Gran. Amb aquell xef supersònic, l'enyorat amic Joan. I un arròs a la cassola i unes patates amb col. Botifarra que no em falti, sal i pebre o del perol. Joan Vilà, mestre enyorat, que amb la paella pel mànec ens donà el consell total. No cardéssim pas mai l'ànec. Lledó noble i medieval, on tota gallina pon i els galls hi canten els goigs de Nostra Senyora del Món. Lledó minicapital d'una comarqueta franca, on fins i tot hi teníem un corresponsal de banca. Lledonenques, lledonencs, ciutadans tots de Lledó, tant si ho escriviu en B com si ho escriviu en A, que visqui sempre la mare que us va arribar a matricular. I un any més, Verge del Carme, conserveu-nos la il·lusió que petits i grans passem la millor festa major. Salut!
feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes, and you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. You're the new MC, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick. Everywhere you go, you bring the roof down. Everybody knows you got your own sound. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. Yeah, you like it, the way you like it. Oh, yeah, you like it, the way you like it now. Yeah, you like it, the way you like it. Oh, so good, so fresh. Get up on your feet. Show me you got soul. Just the way you like it. So good, so fresh. Just the way you like it. The way you like it. So good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.
está tocando la orquesta, la cumbia que yo más quiero. Esta cumbia que yo te canto tiene ritmo y mucha salsa. Por eso me gusta tanto y de bailar las tengo ganas. Contigo quiero bailar hasta el amanecer y en tus brazos quiero ver los rayos del sol llegar. Contigo quiero bailar hasta el amanecer y en tus brazos quiero ver los rayos del sol llegar. Dice. Yo, let's do this. Now picture homie rolling, when you offer my condolence, you don't know just how I'm doing. And the silence go them broke cause they know him for talking fluent. Got him under the influence, the truest, for talking to him. But if on your ego, bumping to my music, I'm eschewing. I just doing for the day, gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex-bitches. And I got that pass, though, I'm gonna ask permission if I could kick it. Checking the repertoire, I got that rep on par with the best who did it. I just get it how I'm living. Shout out to the ones that with them. Think that I wanted a ransom where ends gold dog when I'm in the building. And it kind of ironic, who would've thought that I'd be the hottest? Never came close to being no bitch, but you know Snow was the fucking product. Tell me who won it, not what you want, it's bound to be iconic. Baby, you got it. Let me get that love and that's 100, checking the proof on it. When I'm in the spot and I catch the feeling, raising the roof on it. You know that we going to about to head. Hey, y'all ain't ready. Blaze up the whole damn city. Whoa, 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 nah, nah, nah. Get up, I know y'all hear me. Show love when I'm in your city. Whoa, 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 nah, nah, nah. I did it for the 530, did it for the West Coast, did it better than most, did it with a little soul.